potser no estan acostumats, Esquerra no està acostumada a tindre una oposició seriosa. Jo puc dir que per part d'Esquerra Republicana hi ha aquí a territori de Terres de l'Ebre persones que busquen consens, però en canvi hi ha persones que van a intoxicar i així no anem bé, i així no anem bé. Possiblement hi ha casos que són molt obvis, són casos que és una agressió contra la persona, i poso l'exemple d'Amposta, com a Ampostina, i això no podem tolerar. Han estat 8 anys governant Esquerra Republicana, continuen governant, continuen en un retrovisor, i ara que s'han trobat una oposició, i però que a més com a oposició s'han trobat al capdavant a l'Anal Ferrer, és un atac personal contra la persona.